lema és la terra és vida, protegim-la. Aquest passat diumenge, el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant va celebrar un tast de vermuts a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet. El tast va estar impartit per l'Abel i la Montse de Vins Padró, una bodega de Bràfim amb molta tradició. Actualment som la cinquena generació de producció de vins i, bueno, i de fa uns anys més cap aquí, arrel de fer els Tarragona clàssics, els típics, que són les misteles, els moscatells, doncs hem introduït amb el tema del vermut de fa uns anys cap aquí. Una miqueta a disfrutar una miqueta el que és l'hora del vermut i una miqueta a reconèixer el vermut, no? Perquè a vegades es parla de vermut i la gent, com està fet el vermut? Ostres, doncs no ho sé, què? És vi blanc, vi negre, mistela, què és el vermut? La base, no? Així la sala es va emplenar de gom a gom per a l'últim tast que s'ha organitzat des del centre. Hem vist que això dels tastos té molta acceptació, ens dona a conèixer com a entitat, perquè s'apunta gent que no és soci, així es coneix les nostres activitats, i és una cosa que agrada molt. I llavors vam pensar, doncs, de què més podem fer tastos? Vam dir, doncs, de vermuts. Coneixem la Bel i la Montse, que són de Bràfim, que són uns petits productors artesanals, o sigui, nosaltres busquem que els tastos tinguin un valor afegit, que no siguin productes que els puguis trobar al supermercat, sinó que siguin productes més o menys de proximitat i que el que els fa es cregui amb el que fa, cregui en el producte, s'estimi la terra, mimi el producte i són, ja et dic, no són industrials sinó són artesans. Aquest tast de vermuts va estar realitzat pel Centre d'Estudis de l'Hospitalet amb la col·laboració de Vins Padró i de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Què passa? Vull dir, és que...